bueno, em dic Jordi Vidal López, tinc 26 anys i bueno, la meva empresa es diu Vidicatures, fem caricatures digitals. Jo em dic Adrián i bueno, representem els dos a CopuSystem, que som una empresa informàtica que donem serveis informàtics tant a centres educatius com a empreses i a particulars i a tot el món. Em dic Eduard Juanes, soc tècnic de creació i consolidació d'empreses de Vapor Young, que és promoció econòmica de l'Ajuntament de Sabadell i entitat col·laboradora de Catalunya Emprèn. El meu nom és Susana Chamorro, sóc la coordinadora de l'Estrabí de Foment Empresarial de Gram Impuls S.A., que és l'empresa municipal de l'Ajuntament de Santa Coloma, que és un punt de la xarxa Catalunya Emprèn. Bueno, vam decidir venir a Gram Impuls perquè Gram Impuls jo el coneixia perquè vaig treballar en aquesta empresa fa anys, vale? Coneixia els serveis que donaven i ens donaven un servei d'assessorament i un espai per intentar, o sigui, per iniciar l'activitat d'una manera més fàcil i còmoda. A més, també et donaven un servei d'ajuda per la creació del pla d'empresa que ens permetia fer el pla d'empresa d'una manera més fàcil i còmoda respecte als coneixements que nosaltres teníem. Per consell d'uns amics vaig anar a fer la formació grupal. Em va animar, vaig veure que era més fàcil del que podia pensar, que al principi no tenia ni idea. Sempre era, vull muntar alguna cosa, però tampoc sabia ben bé com començar ni res. I vaig veure que tampoc era una muntanya, que aquí anaven dient els passos per seguir. I al final una mica m'ho vaig anar trobant i vaig animar. Jo crec que tenim un bon servei de formació empresarial, un bon servei d'allotjament de les iniciatives emprenedores, però sobretot tenim un servei molt proper, molt personalitzat, per informar, orientar i assessorar les persones emprenedores des del seu inici. És a dir, nosaltres els plantegem diferents interrogants que ells mateixos tenen que resoldre, és a dir, que intentem no fer-los la feina a ells, sinó dir-los com ho tenen que fer, perquè al final són ells els que tenen que fer la feina i no només a l'hora de crear, perquè després, al consolidar, tindran que fer front a molts obstacles i si no han sabut salvar els primers estadis de l'empresa, després els costarà més. És a dir, nosaltres donem eines, però la motivació i la capacitat de treball la tenen que aportar ells, molt important en un empresa. Sí, perquè a part del recolzament que et donen, en un moment que estàs començant, que tot et ve de nou, hi ha una part d'assessorament que és molt important. Realment aquí a Gram Impuls nosaltres ens sentim molt còmodes i a més els tècnics pensem que tenen una bona professionalitat o tenen molt coneixement molt ampli de totes les matèries. El que li podem oferir sempre serà un ventall de recursos que té a la seva disposició, ja sigui en el nostre municipi o en un altre municipi que hi hagi al territori català. Si hagués tingut un local jo pel meu compte, quasi que preferiria venir igualment aquí perquè tens això sempre l'assessorament i la seguretat de saber que qualsevol problema baixes a baix i algú altre t'ajuda, et dona un cop de mà. Un seguit de serveis, primer que són gratuïts, segons són qualificats, són molt professionals i a més estan orientats a la persona emprenedora. Som experts des de fa molts anys en aquesta xarxa en conèixer, en reconèixer emprenedors, bones idees de negoci. Apropa't a una de les més de 150 entitats que la xarxa Emprèn posa a la teva disposició arreu de Catalunya. T'ajudarem a fer realitat el teu projecte.